Amigues i amics de Compromís, una abraçada de nou des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament, en una setmana intensíssima, plenari a Estrasburg, amb un debat que es repeteix cada certs mesos. La necessitat de tindre una única seu parlamentària. Ja sabeu que el Parlament Europeu té tres seus. La seu administrativa, que està en Luxemburg, la seu de treball, que és així, a Brussel·les, i després la seu on se celebren una vegada al mes, dos vegades, en octubre, els plenaris a Estrasburg. Els parlamentaris estem cansats, la població està cansada també de pagar aquests desplaçaments d'un lloc a l'altre. Voldríem que n'hi hagués una única seu. I de nou el Parlament ha debatut sobre el tema amb una àmplia majoria a favor d'una única seu per al Parlament Europeu. Però bé, és un debat que es repeteix de forma sistemàtica i que demostra que el Parlament Europeu està molt limitat. Ni tan sols podem escollir a on ens volem reunir. Els estats són els que després decideixen i França no pensa renunciar a tindre la seu dels plenaris parlamentaris a Estrasburg. Per tant, un debat altra vegada repetit i pot ser molt poc profitós. Més coses, algunes molt greus des del nostre punt de vista. I aquest acord de la Unió Europea amb Líbia per a llançar-li les responsabilitats i evitar que es produïsquen aquestes morts en el Mediterrani. Però podem confiar realment en el govern libi quan sabem que allà el que hi ha en aquests moments és un caos, un acord amb Líbia que a més ha anat adjuntat amb una advertència de les ONGs dient que poden estar col·laborant amb el tràfic il·legal de persones quan el que estan fent és ajudar aquells que estan morint en el Mediterrani o en altres llocs intentant entrar a Europa. Una autèntica vergonya que demostra que la Unió Europea ha perdut els papers ja fa molt de temps i que ens recorda que també s'ha debatut en el Parlament Europeu i aquest acord de la vergonya amb Turquia, un acord perquè Turquia retinga a aquelles persones que estan fugint de la guerra de Síria i que volen arribar a Europa. Doncs bé, s'ha discutit d'Europa al Parlament Europeu i s'ha condemnat un règim que està vulnerant els drets humans cada vegada més. I per tant, s'ha deixat molt clar que per al Parlament Europeu l'acostament de Turquia a la Unió Europea és impossible si aquestes polítiques no canvien. I a banda d'aquesta política internacional, algunes qüestions més concretes. Ja sabeu que m'agrada parlar de qüestions que el Parlament Europeu tracta i que ens afecten en el dia a dia. En aquest cas, l'obsolescència programada. Ja sabeu, això que fan moltes empreses de limitar la durabilitat de certs productes per a poder vendre'ns una altra vegada el mateix producte. Doncs bé, el Parlament Europeu ja ha aprovat un primer informe que a partir d'ara té que evolucionar per tal de prohibir aquest tipus de pràctiques perquè no són sostenibles, perquè acaben perjudicant no sols la nostra butxaca sinó també el medi ambient, sinó també el futur possible del nostre continent i del planeta Terra, perquè no podem anar consumint materials d'una forma tan ràpida. Contra l'obsolescència programada a favor de la durabilitat dels productes. I finalment, acaba este matí, en la Comissió Europea s'ha presentat un resum d'aquesta primera consulta sobre la reforma de la política agrícola comuna. Una consulta que ha durat uns mesos, en la qual han participat moltíssimes persones de tota Europa i que ja es pot consultar en la pàgina web de la Comissió Europea, Comissió d'Agricultura, allí podreu trobar els resultats. Què opinen els llauradors, què opinen la ciutadania i què opinen les agrupacions, les empreses de la política agrícola comuna. Dos conclusions molt clares. En primer lloc, consideren que no és efectiva i en segon lloc es mostra una tensió entre dues qüestions fonamentals. Per un costat, assegurar la renda dels llauradors, que és fonamental, i per un altre costat, assegurar la sostenibilitat del medi ambient. Sembla que hi ha contradicció. Per què? Perquè als nostres llauradors se'ls demanen uns estàndards mediambientals que no se'ls demana a aquells que estan introduint les seues produccions en la Unió Europea. Tenim competència deslleial i això és una cosa que acabarà per destruir la nostra producció i que acaba fomentant aquest tipus de produccions que no respeten el medi ambient ni, sobretot, els estàndards socials i laborals. Per tant, un primer pas per conèixer què opina la gent de la política agrícola comuna. Ens juguen molt en aquesta reforma perquè els productors valencians han estat sempre molt maltractats. Ens agradaria que el Ministeri d'Agricultura ens ajudara a defendre'ls. Sabem que no ho farà perquè està en una altra guerra, si és que està, però nosaltres sí que ho farem perquè per això ens heu enviat així. Al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament.